Caliu. Què en queden d'aquelles paraules? Què queda d'aquella passió? Només petites braces en una vella habitació. Més, si les braces se'ls bufa, es pot encendre un altre gran foc. Les que encara tinc dintre, a qui les haig de donar jo? Potser el dia que em mori, l'amor no ha de morir amb mi i es converteixi en una flor nova o en un color de Sant Martí. Diuen que l'energia no s'acaba, només canvia de camí. Doncs a veure si una altra vegada que torni encara replego l'amor que s'hagi pogut quedar voltant per aquí.